La Barcelona Art Orquestra, amb una revisió contemporània de la banda sonora de la pel·lícula El Padrí, ha estat una de les propostes destacades de la 27a edició del Fem Jazz, el Festival d'Emergències Musicals de Banyoles, que s'ha celebrat amb èxit del 27 al 30 de maig a la capital del Pla de l'Estany. Després d'haver superat un any complicat i encara amb la incertesa de si poder celebrar el festival tal com el coneixíem els últims anys, els responsables del Fem Jazz han optat per una proposta reduïda i adaptada al context de pandèmia. El festival s'ha concentrat en només 4 dies, programant un concert diari a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles, un espai segur i amb aforament controlat. D'aquesta manera també es contribuïa a donar feina a les treballadores i treballadors locals del sector de la cultura, que malauradament estan patint de ple les conseqüències de la Covid-19. Al mateix temps, aquesta edició del Festival d'Emergències Musicals de Banyoles conservava la seva essència, apostant per la música improvisada feta per joves talents de les regions sanitàries properes. El Fem Jazz es va encetar dijous amb l'actuació de Daixun, grup batejat amb el nom del número 3 en xinès, que a través del format trio transmet l'essència d'allò simple mitjançant sonoritats íntimes i personals. Octavio Hernández a la guitarra, Basile Raúl al contrabaix i Doet Xirgu a la bateria en són els integrants. Divendres va ser el torn de Composició 2, un treball fruit de la carta blanca a Àlex Casanyes a l'Estival de Jazz d'Igualada 2020. Dissabte va pujar a l'Auditori una formació gran, la Barcelona Art Orquestra, amb saxos, clarinets, trompetes, percussió, una trompa, un trombó, una flauta, un piccolo, un violí, un violoncel, una guitarra, un piano, un contrabaix i una bateria. Artistes com Marta Roma, Marcelí Veier, Alba Pujals, Adrià Plana, Joan Mar Sauquer i Pilar Sobirà participen en aquesta primera proposta, que s'ha vestit a partir d'arranjaments dels 4 directors i també de 2 compositors convidats. El Fem Jazz es va tancar aquest diumenge amb l'actuació del Dani López Quartet, un conjunt que explora totes les possibilitats del quartet amb un repertori que barreja composicions meticuloses i improvisació alliberadora, inspirat en la quotidianitat i amb una pàtina de música tradicional.